La companyia Dermopharm, ubicada a Rubí i dedicada a la producció de cosmètics, ja té en funcionament el seu centre logístic internacional que ha inaugurat aquest divendres. Es tracta d'unes instal·lacions automatitzades que apuntalen les previsions de creixement de l'empresa i el seu procés d'internacionalització. L'acte ha comptat amb la presència de responsables de l'Institut Ganassini, grup al qual pertany l'empresa, i del bisbe auxiliar de Terrassa, que ha beneït les noves instal·lacions de Dermopharm. Les obres de construcció han durat un any, com estava previst, i de fet, la inauguració ha coincidit amb l'aniversari de la primera pedra. Els treballs, que han requerit d'una inversió milionària, segons l'empresa, volen convertir Dermopharm en un dels pilars estratègics de l'Institut Ganassini. En aquest sentit, situar les noves instal·lacions a Rubí referma els vincles de la companyia amb la nostra ciutat. De favorable, sobretot, té una cosa molt important, que està molt a prop d'una gran ciutat amb molts bons mitjans de comunicació, amb molts bons centres comunicatius. Pot ser per vaixell, pot ser, diguéssim, per avió, això és molt important. Dos, està en un nucli també molt a prop d'una autopista que et connecta directament a Europa. ¿Vale? Tercera, té un nivell de formació de personal al voltant que justament dona resposta a aquestes necessitats de cada vegada personal més qualificat. L'únicament que ens falta, diguéssim, és intentar poder, diguéssim, tenir que els propis inversors, no?, creguin en aquest projecte, que ens acompanyi el mercat i, per tant, perquè vull dir, l'èxit ja el tenim garantit. L'alcaldessa de Rubí, Ana María Martínez, ha estat convidada a la inauguració, on ha descobert una placa amb el seu nom com a recordatori de la jornada. La primera edil ha posat de relleu la feina del consistori per crear un ambient propici per a les empreses. La ciutat, la nostra ciutat, està responent, està començant a respondre a les necessitats d'empreses importants, la competitivitat es queda a Rubí i això vol dir que el treball que hem de fer per reactivar econòmicament la nostra ciutat, de la mà, evidentment, i col·laborant i contribuint amb les empreses que s'han de quedar a la ciutat i millorar aquesta competitivitat i qualitat empresarial, doncs l'estem aconseguint. I això és un motiu de moltíssima satisfacció. A banda del centre logístic, les obres han servit per doblar l'espai destinat a producció, que començarà a augmentar en els propers mesos. Segons Dermopharm, això comportarà la contractació de personal qualificat en els propers 2 o 3 anys, tot i que no s'ha precisat la quantitat.